Són ganes de penalitzar els trabucaires, són ganes de crear frontisme, i és molt curiós perquè la gent del sí no està creant confrontació d'aquesta mena. La gent del no, potser per falta de raons, perquè el no està molt mal explicat, doncs està... Fixa't que amb la quantitat d'agressions que hi ha hagut, que si nazis, que no sé què, la gent del sí, ningú ha posat denúncies. Ara en comencen a posar perquè ja està bé, no? Però, i perquè Europa està rigorosament prohibit comparar coses amb el nazisme, i aquí ho fan amb molta tranquil·litat. Però jo crec que el no és no, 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 prohibició, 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 multa, multa, multa,